Vale, aquesta és una idea pel treball. Eh, podria parlar sobre eh, el temps. Eh, vale, segona idea. Eh, podria parlar sobre les queixes negres. També estaria guai fer una mica de... Vale, ara va en sèrio ja. O sigui, ens hem de decidir. No pot ser. És que no pot ser. Eh, vale, aleshores mmm, quan penso en què fer per aquesta presentació és com que em venen al cap moltes idees, molts temes, masses, i, i és que no tinc temps per pensar-los. He, de, he de triar un, però és que sempre tinc el rellotge allà constant que em recorda que, que, que arribarà el dia i, i acabaré sense tenir res, com sempre però bueno, per moltes vegades que hagi obert el mòbil per veure l'hora, o sigui, si penso en rellotge, amb la primera idea que em ve al cap, en la primera imatge, és som la del rellotge som típic, a de cuina, el que, el que utilitza el Fèlix González Torres amb la seva obra de Perfect Lovers, que, bueno, si no coneixeu, és, és una meravella, o sigui, l'artista, aquest artista cubà ho eh, agafa dos rellotges iguals que podria haver comprat perfectament a, a Ikea i, i els sincronitza a la mateixa hora i els penja a la paret. Aleshores direu, i, i ja està? Eh, pues sí. O sigui, eh, és increïble com amb aquests dos rellotges sincronitzats aconsegueix reflectir també el pas del temps, el desgast, la pèrdua perquè al final um, començaran a desincronitzar-se, no? marcaran diferents hores fins que un deixarà de funcionar, com ho acaba fent la seva parella degut al SIDA. No sé, és, és brutal com, com, no? com amb dos rellotes aconsegueix dir tant, eh, di tant sobre, sobre el pas del temps, els cossos, com, com passa no? el nostre temps i no sé, és molt, és molt bonic. També té una altra obra que parla, bueno, que reflecteix perfectament el que fa el Sida a la seva parella i és que col·loca una pila de, de carmels en una sala d'exposicions i aleshores eh, la, els visitants que entren, doncs, doncs bueno, doncs, l'agafen, no?, per una cosa que té d'on, doncs, doncs l'agafen. Aleshores, d'aquesta manera és com que reflecteix, no?, aquest, aquest acte d'agafar eh, és el mateix que fa eh, el sida, no?, agafar la, la, vida de la seva parella, aleshores és com que tu, tu al final, no?, acabes acaba de traer la vida la seva parella. Bueno, no, és, és un poco loco, però, però és molt maco, és molt maco com amb coses tan simples em pots dir tant. Buah, el pas del temps. No, no, hi ha molts artistes que han treballat sobre ell eh, i alguns, o sigui, han dedicat la seva vida a, a ells, com, com el Roman Opalka, un, un, artista polonès, que me'n recordo que o sigui, la seva obra era deixar constància de la, seva, de la seva distància vital, o sigui, de la seva, de la seva vida. Aleshores, el que feia era que cada dia anotava un nombre en, en un llenç i es feia una fotografia aleshores, em, eh, bueno, això fins al dia de la seva mort, que crec que era número, bueno, un número superllarg, i, i això, la seva obra és com la, la seva trajectòria vital. Però, bueno, si ja parlem d'obsessius pel pas del temps, també està el, el pintor espanyol, l'Antonio López, no sé si el coneixeu, però pues, que jo vaig flipar quan em van explicar eh, que això, que es veu incapaç d'acabar els seus bodegons perquè cada dia canvien, o sigui, clar, tu tens allà un bodegó amb una pera, amb una mandarina, amb una taronja i la pera cada dia doncs, estarà més marró i la taronja més petita, aleshores que l'artista que volia ser, pues, doncs, captar la perfecció, no?, la figuració, no?, doncs, doncs cada dia canviava el quadre perquè cada dia la pera estava més marró i, i mai acabava. Bueno, de fet, eh, Fabi, em... Bueno, això que volia dir, que o sigui, de fet em, va tardar 20, 20 anys en, en, acabar un retrat per la família reial, perquè clar, bueno, cada dia estaven més, més grans. Bueno, no ho sé. Em, no sé si coneixeu l'artista, però us recomano molt la pel·lícula o documental El sol del membrillo, on, on explica tot això i, i veureu que és, bestia, bueno, que és bastant maniàtic. Però sí, sí, o sigui, el temps és dins nostre la... i dins de les coses, em, és inevitable que passi. I nosaltres què fem amb tot aquest temps? O sigui, en què l'invertim? en produir. Això és el que vol el capitalisme, que produïm i que ens produïm a nosaltres mateixes, eh, que siguem algú. Quan penso en capitalisme no puc evitar pensar en, en el model social no? que, que, que ens planteja l'artista que hi ha, el, Leon Siminiani, en uns vídeos eh, que titula Conceptos clave del mundo moderno. Eh, sobretot recomano moltíssim, bueno, recomano moltíssim veure'ls tots, però sobretot el que es diu el trànsito. Sí, sí, són aquests. O sigui, mira, els podeu trobar per Vimeo. I, i bueno, en aquest en especial, em, i d'una bueno, una manera una mica així com bastant automàtica i robòtica, presenta una societat i un sistema em, basats en el proteccionisme. ¿vale? Em, un sistema que consisteix en... The following dynamic. A. Generate product. b rest to keep generating that human existence should flow between producing and rest to keep producing producing and rest to keep producing producing and rest to keep producing producing consequently producing all other human activities should and be evaluated bueno, en esto, en és que realment potser és, és així tot, no sé, i per evitar totes aquelles activitats que ens allunyarien de produir, eh, com seria parlar, jugar, i llegir, existiria el trànsit, que són aquells trajectes no, que la població ha de fer per arribar als seus llocs de treball. Eh, no sé, és com molt fort, no sé. És com, fa quan no llegeixes un llibre al tren? Jo, jo fa molt, perquè el dedico a fer altres coses. Doncs, doncs potser aquest trànsit o trajecte del qual ens parlem, l'autor és inevitable i necessari i és que quants trajectes fem al dia? Ua, aquest seria un super gran tòpic al parlar. O sigui, bueno, de fet ho podem mirar. Només hem d'acceptar les condicions, que jo vaig fer un dia, i l'increïble Google ens revelarà tots els llocs on hem estat, eh, tots els quilòmetres que hem fet, o fins i tot les fotografies. Eh, no sé si ho sabeu, però sí, sí, les fotos que hem fet durant el camí ens surten i tot. Eh, molt fort. No ho sé, pensar que tenim un o diversos dispositius que ens registren tot el que fem, on anem, eh, què busquem, què diem, amb qui, amb qui parlem... Bueno, curiós, com una de les idees per a aquesta presentació, de fet, era, era parlar sobre la Caixa Negra. Eh, no sé si la coneixeu, l'editorial no, perquè hi ha una editorial que es diu la Caixa Negra, eh, que també recomano molt, encara que són llibres així com sobre capitalisme i tot això. Eh, però, bueno, no, que jo vull parlar de la, de la Caixa Negra, que tenen tots els avions, trens, vaixells, naus espacials, i, i bueno, que és una caixa que registra tota l'activitat dels instruments i les converses dels tripulants, eh, perquè en cas d'accident es pugui analitzar tot allò ocorregut en els moments previs i establir les causes es diuen caixes negres, ah, mira, ho fico aquí, eh, perquè funcionaven gairebé com una càmera fosca amb, amb plaques fotogràfiques, vamos, com la que hicimos con, con el Armando, però és molt fort com després d'un accident es van pintar de color taronja per facilitar la seva localització. Aleshores, però igualment es continuen dient caixes negres. bueno, el cas és es que, ara direu, per què estic parlant de caixes negres? Doncs perquè, o sigui, no serien els nostres mòbils també caixes negres? És que és molt fort, o sigui, si una caixa negra emmagatzema a dades, converses, eh, potser localitzacions, els nostres mòbils també ens regis, amagatzem dades, em converses, fotografies, els nostres trajectes, ens escolten. A veure, bueno, això no ho sé, molta gent diu que sí, jo no, jo no m'ho no o sí, fan, fan la mateixa funció que una caixa negra. Em, tenim caixes negres al nostre costat a diari i, i no, no estan amagades. És com, és com el que va dir el Joan Foncoberta, són una pròtesis més del nostre cos, un servei més, un, un ull més, un lloc més també, un lloc que cada vegada és més gran i més gran i més gran i està pensat perquè sigui més llarg i més llarg i ens ocupi més temps. Em, com, com aquest xat, que, que, que serà gegantí, perquè no paro d'enviar àudios, perquè no em decideixo, Instagram, en Facebook, Twitter, WhatsApp, on, on està anant tota aquesta informació que hi aboquem diàriament? A la xarxa, a aquesta dimensió online que no veiem. O sigui, de fet, em, tota la informació ocupa un espai real. I, I aquí ho podeu veure, hi ha centres de dades arreu del món on, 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 on es guarden, on s'amagatzemen tot, tot el que estem creant. El que em pregunto jo és, és si hi haurà suficient espai físic per, per, per albergar tot, tot això que tot el que estem ocupant. Serà suficient? O sigui, estem generant arxius immensos d'informació que queda a l'abast de tothom i que tothom pot contribuir a agrandir aquest, aquest arxiu. De fet, em, això ho demostra molt em, un artista que es deia, bueno, es diu Nil Candelguancar, o així, em, en què el que fa és agafar 50 fotografies de la Torre Eiffel i, i en crear una de nova. O sigui, d'aquesta manera el que fa és demostrar que al final tots veiem el mateix i que la xarxa em, està plena d'imatges iguals. I no només ho fa amb la Torre Eiffel, sinó que també ho veiem amb una flor, amb una sombra, etc. Aquest procés és similar al que fa la Penélope Umbrico amb una sèrie que es titula Sunset Portraits on recull un munt de fotografies de postes de sol. O sigui, ella ficava Flickr, bueno, abans s'utilitzava més en postes de sol i, i bueno, crea com un collage a partir d'això. És que al final totes acabem fotografiant el mateix, compartint el mateix, fent el mateix i fins i tot sentint-nos de la mateixa manera. I, i això també ho demostra la, la Natalie Brookin, que amb, amb un vídeo que es diu Mass Ornament, agafa tots els vídeos d'adolescents soles ballant les cançons dels seus ídols que troba a la xarxa eh, i els agrupa, vale? crea com una espècie de collage eh, de vídeo, eh, demostrant-nos que, que al final totes som iguals. La societat, el capitalisme, ens acaba fent eh, pues, jo que sé, ballar soles en aquesta habitació ens acabem sentint d'una manera molt similar. O ens fan sentir-nos d'aquesta manera, perquè al final molts dels estímuls que rebem estan condicionats. L'algoritme ens, el, ens els dona, ens, ens, ens els dona, ens els ofereix i nosaltres no parem de rebre'ls. Eh, fins i tot han dissenyat un nou sistema perquè no, no, acabem mai de rebre aquests estímuls, no, no arribem mai al final d'Instagram. no sé si el coneixeu, però el van anomenar el, van anomenar el bottom scroll de, de Raskin, i recordo que en un episodi del documental d'Abstract de Netflix ens diu això, així si se desperdicia literalment cientos de milions d'hores humanes. Consumim imatges, eh, volem informació immediata per no avorrir-nos. Eh, tenim fins i tot l'opció d'accelerar els àudios per guanyar temps, com, com estic fent jo ara, no sé si ho heu notat. Eh, temps per fer altres coses, com per exemple produir, perquè fins i tot l'algoritme ens, ens està fent estalviar temps, oferint-nos la informació que creu que ens agrada, els productes que possiblement voldrem comprar o, o fins i tot la nostra parella ideal parlant de parelles i relacions amoroses, eh, si us interessa la influència que té el capitalisme i les intel·ligències artificials en elles, us recomano visitar l'obra de la Núria Gómez Gabriel, que és una artista i comissària, que podreu trobar per aquí per la Massana, perquè jo l'he vist i m'he quedat flipant. I especialment té un llibre que es diu Love Me Tinder, on recrea totes aquestes situacions artificials, on ens situa l'algoritme i, i que al final ens està estalviant aquest moment cara a cara que també es reflecteix en aquest vídeo. I bé, jo ho deixo aquí perquè el temps s'acaba, encara que podria continuar perquè l'aixeu és molt llarg i... i l'arxiu és molt llarg i, i el WhatsApp em permet donar més encara de, de mi. Em, però, però espero que no s'hagi fet molt passat amb tanta informació tan constant, però bé, al final estem acostumades a això. Gràcies!